Hola, bona nit. Mireu, la reflexió d'aquesta setmana havia dit molta força i cap fred. Avui tenim causes per reivindicar i recusar. El judici injust i els relats a mida i prefabricats. Cada dia de la setmana, i ja en portem 4, que sentim parlar de moltes mentides i grapats de falsos relats del procés. O sigui, el judici injust i els relats a mida. Fan que endrapem sense poder digerir massa grapats de relats que algunes de les persones que ja han declarat són d'una casta de veure qui la diu més grossa. Són enemics nostres i d'unes maldats sense límits, que si no tenim calma i serenor, patirem molt. Però també algunes de les darreres persones que hem sentit a declarar han fet tot el possible per donar-nos més ànims i claretat de quins eren els fets reals i com els vàrem haver de patir, de viure. Convidant a tothom a no caure en el parany dels que mai diuen la veritat, per no prendre més mal i de retrobar el nostre esperit de guanyar. Sentirem encara moltes farses, relats molt distorsionats i sobretot mentides fragrants. Però per molts disbarats que encara haurem d'escoltar i ens encendran la sang, convé sí o sí fer un recés tranquil de tant en tant, per sortir-ne poc ferits i amb molta fermesa dir: la dignitat del nostre poble no es qüestiona, la dignitat dels nostres polítics no es toca, els Mossos d'Esquadra respecte, i tota la gent compromesa no els ha de mancar mai el nostre suport. Per tant, companys, hem de seguir acusant i denunciant incansablement perquè la nostra força sigui suficient, forta i valenta per poder obligar a l'Estat a aconseguir un referèndum d'autodeterminació, justícia i llibertat. Visca la República Catalana!